La Confraria de Pescadors de Roses ha acollit avui una reunió de treball de la Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors amb membres del Consell Superior d'Investigacions Científiques per tal d'abordar les conseqüències negatives que està tenint pel sector la implementació del Pla Multianual de Gestió per a les Espècies Demersals a la Mediterrània Occidental i que bàsicament afecta la pesca d'arrossegament. Les noves directrius europees que s'han fixat en aquest pla per aquest 2021 han posat en estat d'alarma els pescadors catalans que veuen perillar la seva activitat si aquest s'acaba implementant amb les mesures que contempla actualment. La flota d'arrossegament catalana a dia d'avui deu significar al voltant del 70% de les captures i de les ventes de peix a les llotges. Si nosaltres comencem a reduir a tall de boig el volum de peix que portem a terra i de les nostres vendes, necessàriament això comportarà una reestructuració del sector que deixarem de fixar gent al territori, tindrem problemes molts a nivell socioeconòmic. Penseu que el model pesquer català està basat bàsicament en el salari a la part, no és únicament el propietari de l'embarcació, també patirà el treballador. És a dir, és un model que realment pot tindre una transcendència límit. Entre les mesures que tenen un impacte negatiu a les pesqueres catalanes s'hi troba la reducció de l'esforç pesquer, que en 2 anys ha experimentat un descens del 17,5%, que es tradueix en 60 jornades de pesca menys a l'any, sense comptar el mes de veda anual a què estan obligats. La reducció inicial plantejada per Brussel·les aquest 2021 era del 15%, però finalment només s'aplicarà un 7,5% per les pressions del govern de l'Estat. Una altra mesura que també té un impacte molt negatiu és la reducció del còmput total de captures de determinades espècies com el llenguado, el lluç, el verat i els escamarlans, entre d'altres. A tall d'exemple, aquest any la Unió Europea volia reduir un 40% les captures de llenguado en els caladors nacionals i finalment només serà del 20% per les pressions del Ministeri d'Agricultura i Pesca espanyol. Aquestes reduccions no són suficients per assegurar la viabilitat socioeconòmica del sector pesquer català. Per això estan treballant amb el Consell Superior d'Investigacions Científiques per buscar alternatives que tinguin el mateix impacte a l'ecosistema marí que les proposades per Europa i que els permeti treballar. Doncs el que nosaltres hem intentat és posar sobre la taula altres mesures que no siguin solament aquesta de reducció de dies de pesca, com és amb el model que s'ha fet aquí a Roses de protegir caladors, doncs posar zones protegides, i estem valorant també fer un increment amb la selectivitat dels arts, que els arts de pesca siguin més selectius i deixin de capturar tants individus petits, no? La Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors creu que el problema està en que el model pesquer català no ha estat recollit ni escoltat per la Secretaria General de Pesca i que des del sector ja porta molts anys treballant per mantenir les poblacions demersals a nivells sostenibles amb esforços i mesures pròpies com el tancament voluntari de caladors que no s'han tingut en compte en el Pla Multianual d'Europa.